Marc Busquets va ser el més ràpid a la cursa social de cotxes radiocontrol que es va córrer diumenge passat al circuit que el Club RC Porqueres té al costat de l'Ajuntament. La prova, que coincidia amb la celebració de les Gales de Mata, era la sisena de les 9 que conformen el campionat social de l'especialitat en el que puntuen tots els socis de l'entitat. Les dates a final d'agost i especialment la crisi econòmica van ser els grans hàndicaps d'aquesta cursa, que tot i així va reunir un total de 17 pilots, dels quals només dos no eren socis del Club RC Porqueres. No hi ha hagut molta participació, han sigut 17 pilots, però bueno, les dates en què estem encara i la crisi no ens podem pas queixar. Tal com estableix la normativa del campionat, els participants van dividir-se en dos grups per disputar la fase classificatòria, que consta de dues mànegues de 5 minuts de durada cadascuna. Els nou pilots, en millor temps, es van classificar per la final A i, per tant, per la lluita per la victòria absoluta de la prova. No hi van haver sorpreses i els pilots que manen en el campionat social van passar el tall sense problemes. A la gran final, la igualtat va ser present en una cursa sense incidències, però amb emoció fins al final. El líder del campionat, Jan Serra, no va poder sumar la cinquena victòria consecutiva i va ser superat per tres pilots acabant en quarta posició. El vencedor final va ser Marc Busquets, que fins ara només havia participat en una de les cinc proves disputades. Busquets va completar 43 voltes al circuit amb una volta ràpida en què va rodar 23,3 km per hora. Darrere seu va quedar Sergi Planes amb 40 voltes i tercer va ser Jordi Faixedes amb 38. En la final B, triomf per Alfons Paracaula. En quant al campionat, Jan Serra manté el liderat amb 3.173 punts, seguit de Jordi Faixedes amb 2.840 i de Quel Soler amb 2.555. La propera prova serà el dia 2 d'octubre, també a Porqueres.